Va trepitjar una pista de handbol per primer cop amb 9 anys al pavelló d'esports de Sant Esteve de Palautordera, el club del seu poble, on hi ha un fort arrelament d'aquest esport. En Juli Gómez de seguida es va donar que l'handbol el motivava i que se li donava bé. No va trigar gaire a despuntar. Quan jugava a la categoria infantil, el va fitxar el Granollers. Després de passar el primer any de cadet al Palautordera, va tornar al club granollerí per quedar-s'hi una bona etapa de la seva vida esportiva. Quan va tenir l'edat, va pujar al primer equip del Granollers, on va competir 5 temporades a Divisió d'Honor. També va tenir l'oportunitat de disputar el campionat del món júnior a Finlàndia amb la selecció espanyola. Després va fitxar pel JAIEC de Girona. A partir de llavors no va passar una temporada que en Juli no canviés de club. El va fitxar un home interessat en fer créixer un equip local fins al punt de fer-lo competir a la categoria nacional. Em va fitxar un senyor que es deia Jaume Ballús i aquest senyor era una espècie de mecenes, com hi ha ara amb el Paris Saint-Germain i tots aquests, però sense ser tan acaudalat, no? Era més a nivell de poble. Però aquest senyor, bueno, va fer una sèrie de fitxatges de jugadors i se li va posar al cap doncs, que volia pujar a Divisió d'Honor. Va fitxar tots aquests, uns quants, amb aquests hi havia de conegut ja en Pasqui, que és l'entrenador del Barça, hi havia el Piano Román, que havia jugat també amb el Barça, hi havia diversos jugadors del Barça. L'equip va arrencar el club de Sant Antoni de Vilamajor i va anar rodant en diferents poblacions. Santa Maria de Palautordera, Malgrat de Mar, Sant Feliu de Llobregat i Castellà del Vallès. El Palautordera Ballús va complir el seu objectiu. Els palauencs van aconseguir l'ascens a Divisió d'Honor durant 2 temporades. En Juli va continuar la seva trajectòria esportiva al Sant Celoni, on a més de jugar-hi va començar a entrenar-hi. De fet, entrenava el seu propi equip. Feia d'entrenador jugador. Era una mica surrealista, però no es pot fer, perquè no es pot controlar tot. Però bueno, allà pues, anàvem fent. I vam pujar inclús de categoria, però bueno, va anar bé un any. Després l'any següent ja no va anar tan bé. Però bueno, és divertit perquè bueno, t'estructures l'equip a la teva manera i bueno, és una experiència. El d'Estil va retornar al seu club d'origen, al Sant Esteve. Allà va fer la seva última temporada com a jugador i també va entrenar els sèniors. En 2 temporades consecutives va aconseguir l'ascens de categoria de l'equip fins a Primera Catalana. Va jugar per últim cop en vol el 1998. Va ser en un partit a Girona que enfrontava els veterans de Granollers amb el JAIEC. Doncs vaig començar a notar que em flaquejava, diguéssim, un maluc. I bueno, anava notant i vaig tenir de canviar perquè anava corrent i em fallava una cama, no? I vaig dir que em vaig demanar canvi i això, i ja no vaig jugar més. Eren els efectes de l'esclerosi múltiple que li van diagnosticar el 1992. Des d'aquell partit en Juli va passar d'anar coix a anar en cadira de rodes en només 4 anys. Tot i les limitacions, no va abandonar mai la pista. Ara trepitjava el parquet per dedicar tots els seus esforços a entrenar diferents equips. Avui en Juli és el segon entrenador d'un equip de la Vines, el club de Sant Esteve, que entrena la seva filla gran, la Laia. Conviu amb la seva dona, la Carme, que l'ajuda amb tot el que necessita, i la seva filla petita, l'Àurea. La nena comparteix el gust per pintar del seu pare, un dels hobbies amagats d'en Juli. A mi m'agrada pintar perquè el papa, quan jo era més petita, el papa pintava més i m'ha com enganxat. Preparem les pintures i llavors em diu com puc pintar i m'ensenya trucos perquè em quedi millor. Però amb aquest no, només tu. Bueno. Ell em sap molt, com el handball. Aquest marron del mig. Què significa l'handbol pel teu pare? L'Àurea ho té molt clar. Si ho digués amb una paraula, tota la seva vida. Perquè, com ha dit ell, des de petit qui juga i a mi m'ha explicat moltes anècdotes, que quasi bé totes són del handbol o relacionades amb l'esport. Des de fa 2 temporades, en Juli és el president del club que va veure'l jugar per primer cop. És el moment en què més allunyat està de la pista, una feina més burocràtica, però sempre lligada amb el seu esport. Faig feina de recolzament i del que faci falta, del que puc ajudar en anar a buscar sponsors o si fem alguna festa, doncs d'anar a veure el que fa falta per menjar, el tema d'instal·lacions, les infraestructures necessàries, si s'ha d'anar a l'Ajuntament a demanar a fer qualsevol instància, bé, feines burocràtiques d'aquestes que es fan en un club. Tot el que va involucrat en l'handbol, doncs m'agrada. A veure, l'ideal és jugar,
Si no es pot jugar, lo chulo ya queda es entrenar. Si no es pot entrenar, pues mira, es fa lo que es pugui. El Club Jamo Sant Esteve, para mí, es que es todo junt. Es una font de feina, de feines a fer. Una font on, claro, también juguen las dos meves filles. Y para otra banda, pues bueno, para toda la gente, es fan amics. Es como una familia, porque somos aquí, nos coneixem de siempre. Los monitores, ya pensa que los monitores, ya monitores que ara fan de monitor, pero que los he vist començar a caminar. Vull dir que, clar, que porten, tienen, ¿qué?, 25 años. Doncs fa 25 años yo ya era por aquí emprenyant. Vull dir que de toda la vida, es toda una vida de cosas, ¿no? Parles del poble aquí de Sant Esteve y, como que es un poble petit, la inmensa mayoría de nens juguen amb bol. Y eso vol dir que los coneixes.